en l'1 Martí, en el 4 Alcántara, en el 5 Gerard, en el 7 Torres, en l'11 Izquierdo, en el 20 Perit. Vamos, caballero, vamos, vamos, venga. Venimos con los que venga. Vamos, vamos, sitio. El partit, a la primera part, hem estat bé, hem tingut la possessió de la pilota, els hem fet mal entre línies, amb el seu sistema que jugàvem nosaltres sobretot buscàvem els espais i hem tingut el control del partit, ells han tingut alguna ocasió clara, però nosaltres sobretot donàvem sensació de solidesa. Cosa contrària ha passat a segona part. A segona part ells han canviat el sistema, nosaltres hem allargat massa les línies i llavors amb transicions realment el partit s'ha trencat. Bueno, ha sigut molt intens, amb accions molt ràpides, molt disputat, ja ens ho prevèiem, no? La primera part ha sigut bastant igualada, a pesar que el penal és el que et marca una miqueta, però la segona part hem fet algun petit canvi que ens ha donat més sortida de pilota al darrere, hem tingut, i amb la confiança que podien remuntar, doncs ens han arribat ocasions molt clares, sobretot la segona part. La segona part, amb arribades per bandes, centres, no hem arribat de miracle, no?